Necesito al menos 20 hombres para vencerlo. Pues encontremos otro modo. Si atacamos por la entrada de la cueva, acabaremos en las fauces del Grau. Una flecha bien lanzada es lo que hace falta. Bona tarda, comencem aquí el capítol 8 de les ombres de Mordor. Bé, som aquí a la cova amb aquest bitxarraco que l'hem de distreure i hem d'anar pitant cap a aquesta zona groga. 130... Hòstia, 6 segons, val, no havia vist el comptador de segons. Arribem... Sí. De conya. Val, som a les coves del Grauk, que és aquest bitxarraco tan fastigós i gran que hem vist. Ghouls, ¿por qué no me sorprende? Vale, els ghouls són aquells que surten de la terra, que són fàcils de matar però en són 30.000. Hòstia, però fugen de mi. Val, millor. Tenim el bitxarraco al darrere, perquè m'estava tremolant tot el comandament. A veure, podem agafar aquí alguna cosa? Doncs vinga, brutalitzar. Parece que el Graug ganó su pelea contra los cargos. Y ahora está listo para otro. Qué divertido, doncs. Hostia, Chek, ets molt animat, eh? Espectre. Es positivo, pero... Carroñeros. Como una mala cosa. Del fondo de la tierra. Vale, hem arribat. Vale, hem de buscar l'artefacte. Ens posarem en mode espectre. I veiem aquí... els passos del gòlum pesat, que sempre ens deixa pistes d'on són els artefactes. Solo tú podrías conseguir algo así, Celebrimbor. ¿Celebrimbor? El mejor herrero de la segunda edad. Conozco las historias, pero... Ya recuerdo mi nombre. Yo forjé la Tierra Media en los Anillos del Poder. Hòstia. Mira que és lleig, col·lega. Corre insensato. Això em recorda alguna cosa, eh? A veure... Què hem de fer? Vale, L2 més X. Ah, vale, transporta instantàniament en una posició del teu objectiu. Hòstia. Que guapo. Amb la fletxa. Val. El meu objectiu... és el bitxarraco, no? Hòstia, com els caça, eh? Que guapo. Ara no ho pillo gaire, a veure. No em fa res. Estic prement i no em fa res. Hòstia, no puc avançar, no puc fer res. Val, estic buscant objectiu, l'objectiu aquest, i no em deixa fer res. Buah, tenim un comptador, 2 minuts i mig.
La cosa està complicant. Hòstia, no, com és que no em deixa fer res? No ho entenc. No serà aquest, no? Hòstia... Puta. Seré ruc. Au, corre, insensato. Aquí perdent el temps com un gilipolles, home. Què passa? No puc passar per aquí. Val, hauria d'haver fet l'habilitat un altre cop, potser. Sí. Au, corre, corre, corre. Mamon. Aquí perdent el temps. Tenim 2 minuts. Quin mal rotllo, col·lega. Aquí 30 hores pensant a veure com es feia això. Merda, hauria d'haver fet un altre cop l'habilitat. Jo també sóc intel·ligent. Vinga, va, salta. Hòstia, he de guanyar temps. Ara sí que he de fer l'habilitat. Va, a veure si puc. Val, aquell que està de color groc. Molt bé, ara sí. Au, corre, corre, corre. Pallasso. Apa, vinga. Hòstia, t'ha anat d'un pèl del cul, col·lega. De què t'has salvat? Buena despedida. Mira, Gollum. Soy el responsable de todo. Por eso me quieres, Sauron. No. No, el amo luminoso es bueno. Él nos cuida. Tu calla, pilota. Desagradable, Montaraz. No sabe nada del amo luminoso. Conozco su leyenda. Cómo Sauron lo engañó para que creara los anillos. Te torturó a ti y a los tuyos. ¿Y el tesoro? ¿Lo hizo también el amo? ¿Dónde está? No recuerdo tal cosa. ¿Y eso qué importa? El amo debe recordar. Sí, debe. Nosotros encontramos más tesoros. Sí. Entonces nos llevará hasta él. Tengo lejanos recuerdos. Los anillos de poder. Vale, perfecta. Y su poder nos condenó. Acabaron como espectros del anillo. Sí, los Nazgûl. Mas los Nazgûl fueron destruidos. Encara ens falta 4 generals, per matar. Que passa que m'agradaria agafar una mica de poder, pujar de nivell. Mira, aquí tenim l'oportunitat. Ens hem vist. Vale, aquesta torre està destapada. Clar, és que totes les torres les tinc destapades ja. Va, anem per aquí dalt. I hauríem de fer alguna missió. Mira, aquí hi ha una foguera. Mira-te'ls, mira-te'ls, mira-te'ls. Hòstia, noi. Però tu què ets, un home llop o què? Hòstia, no em dóna temps de matar uns quants, sí. I el que farem és obrir la gàbia. Hòstia, que cabró. Va, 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 triangle. Perfecte, oh, quin gustarro, la primera l'he matat. Oh, i fugen, que guai. Quina sort que he tingut. Hòstia, hem pujat al nivell 15, eh? Mira, aquí hi ha un altre capità. Es que estás loco, Tarco. Cada vez que nos enfrentamos, mueres. Sí, aquest ens havia matat un cop. I ara ens podem venjar una mica. Venjança aquí a saco. Que cabró, no li faig gaire mal, eh? Que cabronàs. Hòstia. Doncs no li trec vida, col·lega. Hauria de mirar quins són els seus punts febles. I això em passa per gandul. Ai!
A veure... Merda, no tinc fletxes. No fotis, m'ha tornat a matar! No, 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 sisplau, sisplau. L'he cagat. Massa maco era tot això. Amb aquest hauria de... de mirar quines són... Hòstia, nivell 11 i el mamó... Nivell 12! I tots pugen, vinga! Apa, aquest el 14 ja, apa! Hòstia, els que porten la... una ballesta o un arc em van fatal, eh? La gallineta... Val, de moment no em superen perquè jo tinc nivell 15 i ells arriben fins al 13-14, crec. Però m'he d'espavilar una mica. Val. A veure... Hauria d'anar a fer alguna missió de matar aquests capitans del general i aconseguir informació d'una vegada, perquè si no, xiquet, no fotrem res. Si no vencemos a la mano negra y rompemos la maldición, te convertirás en un espectro, un espíritu perdido.